Iniciarem l'acte de benvinguda. Per la independència i Òmnium Cultural Terrassa, legítims representants polítics amb mena de separació de poders ni, per tant, de justícia europea davant aquesta injustícia. El Mundó es veu entelada i seguirem lluitant fins que la nostra causa, democràtica i pacífica, ens volem lliures perquè no heu comès cap delicte i perquè vosaltres hi derrotar aquest cop d'estat que ha perpetrat l'estat. Llibertat! Llibertat! Perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra. D'així, el dia de ma partida, mitja vida... Per construir un país amb fonaments democràtics sòlids. Expressar les seves opinions, debatre-les a l'aula, o fer una cosa tan saludable com és l'humor. No esteu sols, no us deixarem sols.